Bé, clourem aquest torn d'intervenció d'antics alumnes amb en Joan Ametlla, de la 12a promoció del màster. Endavant, Joan. Bona tarda. Bona tarda a tothom, col·legues, autoritats, Maria Casado, que no ens hem pogut saludar abans. Em dic Joan Ametlla, soc metge de família al CAP de Xafarines de Nou Barris, a Barcelona. M'agrada molt poder compartir un aniversari tan especial amb tots vosaltres, així que gràcies a tots per convidar-me. Gràcies a tot l'equip del màster, amb la Maria Casado al capdavant. Soc metge de família, així que quan l'Albert Royes em va proposar una intervenció de 5 minuts, us he de confessar que em vaig sentir bastant còmode, no us sembla, però em vaig sentir bastant còmode, perquè és el temps que tinc a l'agenda per un pacient. Llavors, 5 minuts passen molt ràpid, 5 minuts poden estar molt, molt plens. Començaré amb el que jo crec que és un record, però potser és una reconstrucció. El màster que jo recordo. El màster que jo recordo, que el vaig fer fa 10 o 12 anys, el recordo poc preocupat per la norma moral. Curiós, Perquè màster de bioètica i dret. Curiosament, perquè l'Observatori, a través d'uns documents molt concisos, molt sucintes, molt rigorosos, era en aquell moment, després us he perdut la pista, ho confesso, però en aquell moment era molt influent tant a nivell jurídic com polític. Deia que era molt poc deontològic i doncs que es preocupava molt més d'obrir camps de visió i eixamplar la reflexió dels alumnes. Després he vist que això és molt poc freqüent en el terreny de la bioètica. I aquest vol ser un dels fils conductors, el que avui us vull explicar molt breument. Mireu, no he trobat manera de respondre a la pregunta de com cal treballar, si no és aprofundint fins on un mateix pugui i el pacient vulgui en la relació amb el pacient. A mesura que ho he anat fent, se m'han anat desvetllant preguntes significatives que normalment tenen aspecte de perogrullades i que a sobre no tenien una resposta fàcil. Però aquesta immersió en la relació amb cada pacient és arriscada, perquè és literalment submergir-se. Els que teniu feina assistencial segurament sabeu de què parlo. I si un cedeix a l'entusiasme, doncs corre el risc d'ofegar-se i llavors no ajuda el pacient. A més, un sovint es troba exhaust al cap d'unes quantes visites. Entrar i sortir de les profunditats és esgotador de veritat. Si per contra cedeix a la prudència, pot quedar-se a l'escorça de la relació. Tampoc ajudem el pacient. Aquestes són les dues úniques respostes que he trobat a com cal treballar i en la mesura del possible us he de dir que he procurat una implicació intensa en la relació. Ara bé, també us he de dir que això és totalment excessiu. Tant que puc afirmar que aquesta feina, la del metge de família, és una feina impossible. El context tampoc ajuda. La mateixa especialitat nostra, tan ideologitzada, tan ambiciosa. Imagineu-vos, medicina familiar i comunitària. No es pot donar l'abast a tot això, està clar. La poca també no hi ajuda, tampoc hi ajuda la poca cura de l'administració, tan exigent, tan cicatera, obsessionada amb la recollida de dades. L'exigència de la definició de salut, de l'antiga definició de salut de l'OMS, del complet benestar, que ens ha abocat a la consulta dels metges de família patiments de tot tipus, no només mèdics. L'enorme càrrega de patiment dels barris on molts de nosaltres treballem. No hi ha manera de treballar com ens demanen, ni com voldríem, ni com esperen de nosaltres. Però us he de dir que aquesta és una feina apassionant i que segueixo pensant que l'única manera de fer-la i que tingui algun sentit, i aquí em sembla que és el punt per mi ara mateix crucial, és amb aquesta immersió que us deia. Segueixo buscant com cuidar dels meus pacients sense ofegar-me. El sentit, com us deia, a vegades el proporciona la imatge que ens retorna algun col·lega amb el que hi ha una sintonia especial. D'altres vegades tinc el privilegi d'estar en un centre docent amb algun resident amb el que hi ha una connexió que salta a l'espai ara mateix d'una generació. I el màster?
Doncs el màster està en aquest registre. És un dels principis de tot això, no principi en el temps. Jo ja el vaig fer una mica grandet i el màster ja estava bastant en marxa, diguéssim, sinó principi com a moment creador. Un dels moments creadors de sentit en la meva feina. És per això que us dono les gràcies. Gràcies, Maria.